Amics, amigues, bona nit, benvinguts. Avui divendres, ja saben, cafetera formato express, però avui tenim un convidat molt especial, un home que està pràcticament tots els dies en l'ull de l'huracà i per motius de vegades lletjos, podien dir molt, molt lletjos, i és una persona que d'eixida, podem comentar, està fent tot el que pot i, de fet, ha comentat i ha fet tot el que pot per la seva ciutat. He estat allà, haurà adivinat, l'alcalde de funcions de la nostra ciutat, don Arturo Torro Gisbert, al que ja saludem. Arturo, bona nit, benvingut, gràcies. Molt bona nit i moltes gràcies per convidar-me. Molts temes damunt de la taula, però crec que si les coses no varien, en un parell o tres d'ells tindrem prou per avui, no? Sí, sí, perquè n'hi ha molt que aclarar, s'ha escrit molta tinta. La gent ara va donant-se compte de que molta de la tinta que s'ha escrit era mentira, mentira, i n'hi ha que dir-ho molt clar, i difamacions que ara aclararem. Antes d'entrar, abans d'entrar, pues, li han parat 3, 4, 5 persones recolzant-lo, apoyant-lo. Això és el que, d'una manera o altra, li lleva un poc les penes de la vessant política, o millor dit, d'alguns polítics. Sí, mire, la gent, jo estic sorprès de tots els whatsapps, missatges, cridaes, gent pel carrer, perquè, clar, és una notícia que Arturo Torró està imputat i la dona, pues, un mig nacional. I ahí, bueno, pues ja tot el Partit Socialista i els amics del Partit Socialista entren a jugar aquesta partida, però entren a muerte. Entren a per mi, a per la meva família, a per, vamos, a destruir-me d'ací el dissabte. I, per sort, i la mentira, tots saben, les pates, les curtetes que les té, a pocs moments comença a canviar, a canviar, a canviar, a canviar, i Arturo Torró no està imputat. O sigui, el cas Púnica és un cas que està en molts ajuntaments que n'hi ha factures que el jutge Velasco pensa que no són normals i ve a l'Ajuntament de Gandia en un exercici normal de vindre a demanar la documentació i nosaltres li donem la documentació. Ahir s'entera el senyor Mascarell, la senyora Diana Morant, i comencen a muntar el circo, comencen a dir han vingut a per l'alcalde, han vingut a... estan intervenint l'Ajuntament, estan trencant discos durs, estan desfent l'Ajuntament, i comencen allà baix a armar un circo que no se'l mereix ningú. O sigui, el que m'han fet a mi, aquestes persones, això no se'l mereix ningú. I a raïs d'ahir, bueno, pues se disparen les notícies i comença a aparèixer la paraula imputat, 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 i bueno, i ells segueixen dient, ara trauran a l'alcalde d'aixina d'esta forma, de l'altra, però en males maneres, barriobajeros, en fi, és que no tinc qualificatius per dir la maldat que tenen aquests individus. O sigui, la senyora Diana Morant, jo entenc que aquesta persona no pot ser l'alcaldessa d'una ciutat com Gandia, i el senyor Mascarell està per civilitzar. O sigui, aquesta gent ha perdut el rumbo. Llavors, la veritat que el que han intentat és, d'alguna forma, danyar la imatge d'Arturo Torró perquè el dissabte Arturo Torró no sigui alcalde. Era el seu objectiu. Estan desesperats. El que no han sigut capaç de guanyar en les urnes el dia de les eleccions ho han volgut guanyar difamant, mentint, enganyant, i però d'una forma molt rastrera, perquè un no pot jugar a política. Però d'ahir a fer el que han fet aquestes persones, de veres, no n'hi ha dret. No n'hi ha dret ni que ho facin en la figura d'Arturo Torró ni que ho facin en ninguna figura. O sigui, Arturo Torró, i vull deixar-ho així molt clar, no està imputat en ningú cas, no ha estat imputat en la vida, ni ha passat ninguna nit en el quartel, ni res de res, ni així de test en ningú moment. O sigui, tot això són invencions pures i dures del Partit Socialista i esboceros del Partit Socialista. I després és que retuitegen tota la comparsa que porten al darrere, que comencen a dir aquestes barbaritats, que són inconscients del mal que li poden fer a una persona i a la seva família. I per tant, jo agraïsc que els mitjos serios, ràpidament, canviant la notícia davant que s'havien equivocat i que m'havien clavat en un sac que no me corresponia, i n'hi ha mitjos que han aguantat, mitjos que han estat jugant la partida del PSOE, i mitjos que baixixen paraules de dir, nosaltres informem, han tingut que tornar arrere i dir donde digo, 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 Diego. Per què? Pues perquè realment és injust que a una persona que no està imputada li diguin que està imputada. A mi, el senyor Vicent Mascarell, la senyora Diana Morant, el senyor Orengo, porten 4 anys, 4 no, en l'oposició també, intentant imputar-me, imputar-me, imputar-me. No ho han aconseguit. A fecha d'avui, no ho han aconseguit. I n'hi ha que dir-ho molt clar. Aquestes persones no se mereixen ser representants públics de l'Ajuntament de Gandia. Si la senyora Diana Morant tinguera vergonya
Després de tot el que has escrit, després de tot el que t'he dit, avui tenia que presentar la dimissió i no agarrar demà l'acte de concejal. Perquè és realment vergonyós que una persona s'arrastre per el fang simplement per desprestigiar una altra. I el senyor Mascarell no té nom. Però el senyor Mascarell és més grave. És que el senyor Mascarell és abogat. O sigui, és abogat. I que una persona que és abogat, que sap, que és abogat, que sap de dret, que sap de tal, que damunt diga aixes barbaritats, que diga aixes animalades que ha dit, a més les ha dit, les ha retuitejat, les ha escrit, les ha dit a persones afins al Partit Popular. Bueno, i el senyor Ximo Puig, ahir que isga també, que diga està imputat, i damunt que isga i que diga corrupte, però esta quina calanya, i si va ser president de la Generalitat? I si és un mindungui? Quan siga president tindrà tots els meus respectes perquè seran de tots. Però aquest tipus de persones no poden ser representar a ciutadans valencians ni a ciutadans de Gandia. Persones que menteixen i quan s'han donat compte que s'han enganyat, no, que no és que no rectifiquen, no és que no dimiteixen, és que ni rectifiquen. Per què? Perquè tenen tant d'odi d'haver perdut el que tenen que perdre, d'haver perdut el govern i la poltrona, que és on estan tota la vida. Perquè que em digui a mi, el senyor Ximo Puig on està tota la vida? Va començar en el primer president de la Generalitat, en l'ERMA, de jefe de gabinet, i on que no votava. I encara està ahí. El senyor Orengo va prendre la comunió en el traje de polític, i el senyor Boix igual. Tota aquesta gent, la senyora Diana porta el mateix camí, el senyor Prieto el mateix camí, el senyor Mascarell no ha fet en sa vida ni un brot. Estos són els que no volen Arturo Torró com a alcalde de Gandia. Estos són. I per tant, n'hi ha que dir-ho molt clar i n'hi ha que dir, senyores, n'hi ha una línia i la línia no se pot passar. I és la línia de la dignitat i la línia de l'honor. I això no es pot passar. I si la passes, tens que demanar perdó, disculpa i tornar enrere. Ara entrarem en el primer tema, el cas Púnica, perquè quede ben claret i saludem al nostre contertul habitual, senyor Pérez, bona nit. Bona nit. Crec que el que està dient el senyor Torró pense que té més raó que un sant. Sempre s'ha dit, per lo menos en ma casa, que s'agarra abans a un coixo que a un mentirós. Sí, però en aquest cas sempre el que té que demanar disculpes i el que té que demanar que digui que és mentira sempre és aquest home. És trist, no? Perquè sempre té que fer i contrafer i lluitar contra tot l'aparato que evidentment està en contra de... Ja que, ho va dir bé la frase, és així, jo percebeix pel carrer, no? Hi ha que fer lo possible i lo impossible, i així no ho va dir Mascarell en la roda de premsa del famós dimarts de l'operació Púnica. Vaig a fer lo possible i lo impossible perquè aquest home no sigui alcalde de Gandia. Però home, anem a veure, és que la democràcia està per alguna cosa. Venim d'un episodi on se'ns ha posat que hem de triar entre la decència i la màfia. Doncs jo em penso que cada vegada ho tinc més clar, on està la decència i on està la màfia. El que passa és que hi ha que tenir clar les coses com es diuen i com es fan. El trist és que estem a episodis que no deixen que la voluntat del poble arribi a un punt. Hi ha que fer el que siga per desmuntar-lo del dissabte. Ja vam assistir. La hemeroteca està en aquestes fotografies amb una quantitat immensa d'antidisturbios i de policies nacionals el dia que aquest home va ser alcalde de Gandia per majoria absoluta. Ara que si tot va bé i cada un es vota a si mateix seria en una majoria simple, és a dir, en 12 regidors, doncs no vull pensar el que pot passar el dissabte en el plenari. Però en definitiva és trist el que estem assistint i el senyor Mascarell ja han vist el que vol fer i el que farà per tal que aquest home no arribi viu políticament el dissabte. Jo sóc un poc més optimista, jo penso que es desenvoluparà una sessió d'investidura prou o relativament tranquil·la. Comencem per les paraules, penso que totalment fora de context e inclús penso que poden arribar a més, que va dir el senyor Mascarell. Si li pareix, anem a sentir-les i a partir d'ahir, senyor Torró, continuem. Hay varias facturas, yo me comprometo en, las tengo aquí, al menos que yo sepa hay alrededor de unas 14 a 15 facturas, las que nosotros hemos accedido, creemos que hay más, aquí hay ha habido una destrucción masiva de facturas. En estos momentos, mientras estamos aquí, me están chivando del ayuntamiento que en los departamentos de informática se están destruyendo discos duros. No estamos hablando de una administración normal, sino de una administración que ha estado salpicada por distintos casos de destrucción de material y donde la información a la oposición brilla por su ausencia. Que es familia de Rapel, pero debo de ser adivino. Mientras estamos aquí, no le he visto un pinganillo, me están chivando que están destruyendo facturas, creemos
molta vaguedad, ¿no? Pero para tirar a la línea de flotació. Pero fíjese, si este home ha perdut el rumbo, perquè este home, jo estic segur que té algun problema ara, algo, té una ansietat o té algo, perquè no és normal, este home és abogat. O sea, lo que no podéis ni ser barbaridad, porque ella no está acusando a Arturo Torró. Está diciendo ahora mismo, es funcionarios, porque el registro que había, el registro, no, la petición de información, la petición, que yo tengo que decirlo muy claro, que no lo matéis, la petición de información que venen, se es dona. Pero es que este hombre está acusando a los funcionarios de la casa de estar destruyendo discos duros, de estar destruyendo información, y si es 12 o 13 facturas, les enviaremos a otro como lo va a requerir el juez Velasco. I si 12 o 13 factures fèrem una comissió d'investigació i les aportàrem. Totes aquestes 12 factures o 13, en 4 anys, potser no arriba aproximadament a 15.000 euros. En 4 anys, una facturació de 300 milions d'euros, a 15.000 euros. Totes sellades i firmades. O sigui, ningú problema. I este senyor, i s'atrevís a dir aquestes barbaritats. S'atrevís a dir aquestes barbaritats. Entonces, avui mateixa, ja està en els juzgats, hi ha una demanda contra ell. Primera, per salvar l'honor de funcionaris i per salvar el meu honor. O sigui, aquestes barbaritats, i això no res, quan no li van llevar les càmeres, va dir, vamos, lo que no es pot dir. Entonces, arriba un momentet que tot això no va, la gent que veure este home tenia que estar avui ja inhabilitat. Inhabilitat. En un país normal, este home tenia que estar inhabilitat. No pot dir una persona que és un representant públic de l'Ajuntament de Gandia a dir que en l'Ajuntament que ell representa, que els seus funcionaris estan destruint discos durs. O sigui, és dir que els funcionaris estan fent un delicte, perquè ara el xutxe sent això, ahir sí que envia la Guàrdia Civil de cop. És que és el que buscava. Quan Mascarell parla en castellà, que és raro que parli en castellà, és perquè tot el món lo entienda. És a dir, que té, vol que si Madrid haver estat en el despatx del jutge Velasco, un funcionari i tal, senyoria, permiso, diga, és que hi ha un concejal de Gandia, independentment del partit que siga, mereix respecte, és un regidor d'un ajuntament, que dice que en estos momentos están borrando discos duros y destruyendo. Pues Velasco agarró el teléfono, le toca a Pedro el capital, quinta compañía, los jeeps al ayuntamiento de Gandía y todos fuera. Esa era la foto que volía. 500 treballadors en la plaça Major i l'Ajuntament de Gandia presentat. Eixa és la foto que buscava Mascarell. El que passa és que, com ja vas dir tu, en el Tornado, Sant Francesc de Borges veu que el va il·luminar i no el va sentir, el Mascarell. Però buscava això, eixa era la foto que buscava. Eixa minut de glòria, no? Perquè ahí estava la 1, estava la 6, estava Telecinco... I ho van treure tots, que després han tingut tot el món que recular. O sigui, perquè és que realment este home va perdre el nord, o sigui, va acusar a tots els funcionaris de l'Ajuntament de Gandia d'estar fent un delicte. O sigui, i la pregunta és, che, per a que Arturo Torró no siga alcalde, portes 4 anys ja que no saps què fer, no saps què fer, i arribes a aquestes barbaritats. O sigui, això és bo que la gent ho sàpiga, que la gent sàpiga en qui mos juguem, a on arriben aquests individus, a on arriben. O sigui, molta gent diu, che, però per què no? És que nosaltres som d'una altra classe, som pacífics. Nosaltres en ningú pleno avui mai una manifestació, ni mos han llevat camisetes, ni hem tret pancartes, ni ningú. Jo porto 4 anys assistint a unes barbaritats, a parar el pleno, a este senyor demanar que el traga la policia. O sigui, això ha sigut el final, o sigui, s'han despedit. És lamentable que personatges d'este calanya, igual que la senyora Diana Morant, que torna a dir, encara no m'ha felicitat per haver guanyat les eleccions, fixa's, hasta on, ni em parla. En fi, l'odi que tenen és tal que aquestes persones no poden ser polítics. Un polític ha de ser capaç d'estar dient-se en el plenari el que es tinga que dir, però així i donar-se la mà, perquè és el talent democràtic. Aquests senyors no van admitir-ho. Ja li dic jo, que la senyora Diana Morant va fer un discurs incendiari, ja l'ho dic, perquè és incapaç de contindre's. Llavors, ja ho he posat en mans de la justícia, este matí ho he dit, ho he posat en mans de la justícia, perquè és que ja no pot ser més, que ja t'afecta els fills, t'afecta... I arriba un moment que diu, che, això tampoc vaig a deixar-me així la vida, perquè l'honor de les persones i la dignitat està bé. Si demà, per lo que siga, m'imputen, pues senyores, hasta aquí llegó la riada, adiós, muy buenas, perquè avui imputat te poden imputar per mil coses, o sea, no fa falta que facis ni que agarres diners ni res de res, te poden imputar per mil històries, ¿vale?, conforme està la llei avui. Però Arturo Torró repeteix, això és molt important, no ha estat mai imputat, mai, i entonces jo sí que necessito que la gent ho sàpiga,
que la gent tinga clar que té un govern en Gandia intachable, que ha tingut un govern intachable, que acabem sense un imputat, però sí que és important dir, el Partit Socialista acaba en dos imputats en les files. Dos. I també dir-li al senyor Ximo Puig, i a la senyora de Compromís, i al senyor de Podemos, han estat pactant amb el senyor Ximo Puig, sempre en la taula, en un imputat sentat dos vegades. Estos són els que van donar exemple, este és el Ximo Puig que va donar exemple, totes les negociacions en Orengo sentat, imputat dos vegades en Gandia. Estos són els que volen donar exemples. I més important encara, per què volen, i vaig a dir-li el trasfondo, per què volen que Arturo Torró deixi de ser alcalde? Perquè saben que n'hi ha una causa, hi ha dos causes en l'Ajuntament de Gandia que imputen a José Manuel Orengo. Però saben que n'hi ha una altra, perquè dins de les factures, que no ho diuen, diu les 13 factures, però n'hi ha 25 de l'època socialista que també se les emportaren, que pugen 80.000 euros. Les de l'època del Partit Popular pugen 15.000, les del Partit Socialista pugen 80.000 de l'empresa Autoritas. I van vindre a pedir si les van demanar, però fíjese, el senyor Mascarell no ho ha dit, no ho ha dit ningú. I sap qui firma les factures? El senyor Boix, el que avui és la mano dreta del senyor Ximo Puig. Però això estan tots callats, això no ho diu ningú. Per què? Doncs perquè, per el que siga, el Partit Popular no domina els mitjans de comunicació, o no sabem més, o no tenim aquesta manera d'arrastrar-nos per el fang com n'hi ha aquests personatges que ho tenen. I ara molta gent sabrà el que ha caigut en València, molta gent sabrà el que va caure en moltes ciutats, on estan aquests personatges, i li torno a dir, i ho dic obertament, i no vull clavar a tots els anys, n'hi ha socialistes molt bons, n'hi ha gent de Compromís molt bona, de fet, jo a la senyora Lorena Milà que no puc reprochar-li ni a Aixina, perquè m'ha dit més capelut, però m'ha dit en el context polític. Correcte. I després, mos hem assentat, verdader, jo ho he dit, és la líder, és l'única que té la capacitat de ser líder de l'esquerra en Gandia, no la té la senyora Morant, la senyora Morant no té ni idea de política, de comportament polític. I ahir és on hem d'estar, o sigui, pot ser de dretes, d'esquerres, verd, groc, però, xe, mos mereixem un respecte com a persones, perquè estem tots lluitant per fer una Gandia gran, una València gran, però baixar-te'n ahir, arrastrar-te com una serp per a poder aconseguir dilapidar una persona, carregar-te l'honor d'aquesta persona i dir-li el que no se li pot dir a algú, total, per a que tu t'assentes en la poltrona. Però en aquest cas no és ni aixina. Ni la senyora Diana Morant ni el senyor Mascarell saben que se van assentar en la poltrona. No, ho saben que no van a fer, però és per tal que no s'assente Arturo Torró. O sigui, que no siga alcalde Arturo Torró, i això són capaços de vendre a la seva família, per tal que no siga alcalde Arturo Torró, de l'odi que tenen interior. I això, la gent que tingueu clar, això no pot ser, això no pot seguir així, i així n'hi ha que posar temple, i n'hi ha que, senyor, estem treballant tots en la mateixa causa. Si és de veres que estic imputat, doncs és de veres, no passa res, però ara així ho demaneu perdó, ara així ho demaneu disculpes. A mi, a la gent del Partit Popular, a la gent decent, als meus fills, ara han de demanar disculpes. I això és el que hauríem d'haver fet. Però què podem esperar d'una gent que paralitza unes subvencions a gent que li fa falta barbaritats simplement perquè diuen que era con ánimo electoralista? Pues d'aquesta gent no pots esperar res. A mi em fa gràcia el tema de l'imputat, no? Arturo Torró està imputat. Imputat de què? Quin delicte se li imputa? Si es callen tots, no? Quan s'imputa, vostè ha comès aquest delicte. Després veurem si és de veres o no. Però, pum, imputat, que és imputat policial, que és imputat judicial, que és imputat... A veure, estan investigant, en aquest cas, les factures que s'han posat a disposició. Però és la gent que paralitza les subvencions, que ha volgut paralitzar l'Ajuntament en tots els aspectes, que hem assistit a 1.001 episodis judicials en fer més política fora de l'Ajuntament, en fer la política en Ciutat Laval 1 i 2, en els jutjats, tots els dies, dale que te pego, dale que te pego. I ahí està, ara tenim el resultat, el pitjor resultat de la seva història, el pitjor resultat de cara a unes eleccions. Diana Morant, en este cas, jo encara no l'ha sentida parlar ni valorar positivament o malauradament la seva trajectòria política al front del Partit Socialista, i continuen. Clar, per què? Perquè també estan fent les seues maniobres per a aquest home no lliure del número 8. El número 8 és el senyor Mascarell. Ja tenen prou feina. Poca confiança tindrien quan l'han clavat de número 8. No, bueno, anem a veure. És que sí, qui mana, mana. Això ho tenim clar, que qui mana, mana. I si va el 8, va el 8. Les tres calces són que hi hagi gent que s'hagi rebotat i hagi passat per davant. Però a ell li tocava el 8. En aquest cas va el 8 i està allà somoguent els pilars perquè aquest home no es lliure en la vida
de la figura del senyor Mascarell. El senyor Mascarell està en la corporació, ja escalfaran el cap, ja buscaran el que tinguin que buscar, perquè és el gos de presa, el Rottweiler que en el seu dia van acunyar allí en el plenari per a certa persona, pues és el que hem de tirar-li allà. Perquè no és que una líder del Partit Socialista, que ha tingut molts líders i bons al llarg de la història, pues encapçale una renovació, que diu ella, bueno, però és que la motxilla la porto, i que li diga, senyor Torro, pues no em pareix bé el que fa, o jo ho faria millor, no, envia els altres, pim-pam, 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 d'ací no res, i també que envia també a Òscar a per el senyor Arturo, això és incomprensible. Dit això, senyor Arturo, ja, la memòria a mi no és el meu fort, però fa 4 anys el senyor Lalarte el van fer dimitir perquè havia tret els pitjors resultats de la història del Partit Socialista, crec que va traure 33 diputats. El senyor Ximo Puig crec que trau 23 i considera que és el guanyador de les eleccions. Diana Morán perd 3 concejals sobre els 10 que tenia, continua pensant que és la líder de l'esquerra. Per què aquesta gent no fa exemple o agarra l'exemple per exemple sense anar més lluny de Carlos Mengual, que va dir, senyores, jo ha fracassat, posa el meu càrrec a disposició del partit. Tan fàcil com això. Sí, perquè mire, el senyor Ximo Puig acabarà visguent, no sé si senador o què serà, però acabarà visguent de la política. I anar-se a l'exterior, Ximo Puig no s'ha d'anar. I tots els que estan darrere, si vostè dona compte, molts dels que estan darrere, molts, tots no, ojo, que torno a repetir, que en esta vida tenim que saber, el que passa és que saber que és el teu líder, ho té que saber. El senyor Ximo Puig té al costat al senyor Boix, al senyor Orengo, al senyor Mascarell, a tots aquests, que és que no, aquests han viscut tota la vida a la política i tenen que seguir ahí, i per això estan apoyant i estan apoyant. I la senyora Diana Morán, si realment volia fer un exercici de renovació, primera, tenia que ser ella la que encapçalara, no el senyor Mascarell, que és el buit que ha perdut, que ja li dic jo, que hi ha rumores, i jo espero que no, perquè la veritat jo penso que és una persona fresca, políticament, que pot aportar, que la senyora Lídia Morán ja està dient-ho, en la red ix, que ho deixarà perquè entre el senyor Mascarell, que Déu mos pille confessats una altra vegada 4 anys en el senyor Mascarell, això és una locura, perquè això, home, de veres ha perdut el rumbo, i jo espero que la senyora Lídia Morán, i des que estan, assumisquen la responsabilitat de que s'han presentat a unes eleccions i per lo menos tenen que estar ahí, si no n'hi ha una força major o siga el que siga. Però, important, molt important, és veure que n'hi ha un grup de gent, un grup, manejat tot per Gandia. O sigui, a mi em compten que en València de l'únic que parla és de Gandia, de l'únic, perquè estan estos dos, los famosos primos que es diuen allí, Orengo i el senyor Boix, que estan tot el dia parlant de Gandia, obsessionats, perquè saben que n'hi ha, està imputat el senyor Orengo 2 vegades i que el senyor Boix caurà pronte, perquè en el tema de l'àudio té molt que dir. Ell va firmar els 55 milions que s'han gastat en 1 any i mig i avui Gandia no pot canviar un grifo. Ell va ser en contratació i ell va ser el que va firmar les factures d'autoritats. I claro, ahí és on diuen que se'n vaig a pronte el torró este, carreguem-ho-se-lo com siga, donem-li si fa falta a qui siga el que tinguem que donar-li, però este que se'n vaig a, que ens està fent la vida impossible. Esta xua no pensa que li pot explotar a la cara a ells mateixa? Es va explotar. El senyor Orengo pronte anirà a un xui oral, pronte, en el tema de l'Innova, perquè n'hi ha 6 milions que no s'han gastat en l'edifici, i en el tema dels bancs, perquè el tema dels bancs n'hi ha més de 100 milions d'euros que no estan firmats correctament i les firmes no estan fetes. I ell ho sap, i ha endeutat aquesta ciutat. I, sin embargo, este va ser un dels pilars de Ximo Puig. Este va parlar de l'economia en la Generalitat. De quina economia té que parlar este senyor, que ha arruïnat Gandia? I, claro, tot això, diuen, ixe quant antes el llevem de Gandia millor. En posem a uno que diga, no vaig a morte, perquè jo, si algú ha treballat, me contraten, o estic així d'alcalde, jo defense a ciutadans de Gandia a muerte, a por todas. I no n'hi ha més que Gandia, i no n'hi ha més que ciutadans i els interessos de ciutadans. Claro, este tipus de polítics no interessen. I què? Pues ahí están ahí, y ahí viu vostè, todos los amigos del lado oscuro que dic jo, que són els voceros que porten estos individus, però no van a soles. Estos van en companyia d'una recua. Tots estos van a carregar-se aquí, a qui diu la veritat, a qui defensa a ciutadans per damunt de qualsevol cosa. I la veritat que és dur, molt dur. Jo ho dic, és molt dur, molt dur. Donem-li per ahir, senyor Pérez, un poc de demà, des que s'ha vingut d'ací unes poques hores, en aquesta sessió d'investidura,
com es planteja o com es veu el panorama, perquè una cosa és el que estan dient alguns i altra és el que està sentint-se pel carrer, que pensa que la gent vol que continuï manant el que ha guanyat en les urnes. Jo li faria aquesta pregunta al senyor Mascarell, que és el que li xiven i el que sap coses, no?, que estan ocorrent. Aleshores, i si no les sap, les ja, però jo dic que és aventurar un poble que pot ocórrer demà, no? En teoria, deu ser una investidura normal, tranquil·la, democràtica, com tota la vida ha sigut a l'Ajuntament de Gandia, excepte un any, que la van viure un poc més moguda, però, en definitiva, lo normal és que cada partit se vote a si mateixa, 12 regidors del PP se votarien a 12, uno Ciudadanos, 7, en este cas el Partit Socialista, i 5 més Gandia. Aleshores, i això dels pactes, i encara que estigui l'alcalde en funcions així, ja és qüestió d'ells i de fer el que tinguin que fer o no. Jo no aventure cap pacte, ve que hi un govern en minoria i en este cas un àrbit que voldrà marcar els temps, que serà el senyor Ciro Palmer en Ciudadanos, i lo demés, pues, en consens i en tranquil·litat, que també és bo, també és una cura d'humilitat per aquella gent que creia o dia que en este cas els representants del Partit Popular no saben manar, o han disfrutat, o han balafiat, o han dilapidat aquesta majoria absoluta, que siguin capaços de demostrar que en una majoria simple, o en un consens, o en un diàleg, fora de totes aquestes maganxes i coses de mitjans de comunicació nacionals i així i tot això, fora d'aquest espectacle que el provoquen, sobretot, certa part de l'esquerra que demostra que en aquest cas el Partit Popular pot governar. 3 minuts, senyor Torró. Apel·lem a lo que vol la ciutadania, al trellat, al sentit comú. Mire, jo només vaig a referir-me perquè veig vostè davant de qui estem. L'altre dia el senyor Ximo Puig li dia a la senyora Mònica Oltra i al senyor de Podemos, li dia: jo tinc la majoria, el poble m'ha votat a mi més que a vosaltres, tinc més. Bueno, i entonces, així en Gandia, què? Que és al revés? O sigui, la senyora Adriana Morant diu, no, n'hi ha que ver, perquè ella intenta dir Torró està imputat, per a buscar una fórmula, perquè és que Torró ha estat al borde de la majoria absoluta. Estic veient tots els municipis, queda Gandia. O sigui, en el mapa popular de la província de València queda Gandia, però de la comunitat valenciana també queda Gandia, pràcticament. Claro, això no ho poden permetir. O sigui, els dos pilars que van fer a Ximo Puig, que ja veurem els pilars de fonament que tenen, els dos pilars que van fer a Ximo Puig, i els dos veuen que la seva ciutat és l'única que se manté en peu en el Partit Popular. I llavors no ho poden permetir, no ho poden permetir. I jo només els dic, si vostè es diu en la Generalitat que vostès tenen, són els més votats i són els que deuen tindre, perquè són els més votats, cosa que no deuria ser, perquè parlen de l'esquerra, ¿vale?, els més votats, com en Gandia no té que ser el més votat? Per què no? Què és? Una ací i una allà? Entonces, siguen coherents, la ciutadania de Gandia, quasi al borde de la majoria absoluta, quasi al borde, diu, volem el Partit Popular i volem Arturo Torró. I això hem de respectar-ho. Jo confio en el senyor Ciro Palmer, que és un home de bé, és una persona que ho ha demostrat, una persona íntegra, que ha estat en el Partit Popular molt de temps, que ha tingut una trajectòria, però tot partits de centro. Entonces, centro i centro-dreta. Entonces, és una persona coherent. I la senyora Milbaques és una persona coherent, independentment que estiguin les antípodes de les idees que jo tinc, que sigui de compromís i que estiguin ahí clavades les ideologies més rares d'esquerres del món. Però són persones coherents. I no vaig a dir-li un dato. Són més de 3 persones, més de 3, que han vingut a dir-me que tenen vergonya del comportament de la seva líder. 3, 2 d'ells concejals, que tenen vergonya del comportament de la seva líder i del senyor Mascarell. I jo m'atreveria a dir aquests noms qui són, però no vaig a dir-ho per respecte a aquestes persones. Senyor Torró, simplement desitgem que demà sigui un dia tranquil, que és el que toca, una festa de la democràcia, i que no hi hagi ningú alipàparo que vulgui fer la mona, perquè desgraciadament sempre hi ha algú. Esperem que la gent respeti la democràcia, que hi ha molts països que no la tenen i no poden expressar-se lliurement. En respecte i educació tu li pots dir a un el que te dona la gana, però mentir, enganyar, difamar i arrastrar-te per terra, això no és propi d'un polític decent ni d'una persona. I mai entrar, com sí que ho han fet moltes vegades, a títol personal, que això sí que és lamentable. Senyor Pérez, moltíssimes gràcies, bona nit. Bona nit, gràcies. I a vostès, com sempre diem, són els que tenen l'última paraula de lo que així es diu. Gràcies, molt bona nit.